Bon dia, lletraferits. Ara mateix analitzarem una sèrie que està molt de moda, que s'anomena El joc del calamar, des d'una perspectiva, òbviament, lingüística, filològica, i en destacarem alguns aspectes que jo crec que paguen molt la pena. Aprofitant que és una sèrie d'èxit, una sèrie reeixida, una sèrie que poua en la natura, en la mateixa natura humana, i la destapa, em recorda força a la novel·la del Marquès de Sade en alguns aspectes, la destapa sense cap mena de vergonya. I doncs, aprofitant tot això, ens fixarem, farem un cop d'ull en alguns jocs infantils catalans, perquè la sèrie, òbviament, té molta relació amb els jocs infantils, aquells jocs que jugàvem d'una manera innocent quan érem petits. És una sèrie que també es pot enllaçar una mica amb un vídeo en el qual vaig comentar l'origen del nom de la cançó infantil del Joan Petit. I en segon lloc, també destacarem alguna ensenyança que ens transmet i que es pot aplicar des d'un punt de vista lingüístic, des d'un punt de vista sobretot sociolingüístic. I ara us en faré 5 cèntims per si algú no l'ha vista, però no patiu, perquè no us n'avançaré res d'important. Res de res, simplement una miqueta el que podeu llegir simplement al resum, el resum que hi ha mateix a Netflix o que hi ha qualsevol plataforma i que tant de bo algun dia es pugui veure aquesta sèrie i d'altres sèries en llengua catalana. Necessitem inversió, és un tema que està també tractant-se des del govern i caldria fer un gran esforç perquè totes aquestes sèries tan de moda que mira tanta gent, jo les miro totes en anglès, però la majoria de catalanoparlants les miren en castellà. I aleshores això acaba influint en la llengua, acaba influint amb el que relacionem amb l'oci i amb el que relacionem amb la llengua acadèmica avorrida dels professors de català, perquè fins fa poc Bola de Drac, tot això es veia en català, però ara sí que les circumstàncies han canviat i caldria revertir-ho amb molta energia perquè és molt important, més del que sembla aparentment. Feta aquesta reflexió, cal destacar que la sèrie tracta sobre un grup de persones, tots amb problemes econòmics, que per això van a un concurs a fer jocs infantils i els han de superar, perquè com que tenen aquests problemes econòmics, tenen deutes, tenen màfies que els persegueixen, cadascú amb una història de pobresa, són desgraciats, diferent, doncs han de fer aquests jocs infantils, estirar la corda, hi ha molts jocs, i els jugadors que no els superen són eliminats. I la persona que guanya el concurs serà totalment rica, s'emportarà un premi molt gros. La sèrie té molta gràcia, és una sèrie reeixida, molt ben feta, que fa reflexionar psicològicament, sobretot, i filosòficament, des de molts punts de vista, la nostra societat. Gràcies a això voldria destacar alguns noms de jocs tradicionals catalans, i que en llengua catalana tenen un nom concret. Per exemple, tocar i parar. Anar corrent, tocar algú i parar-lo. Es diu tocar i parar aquest joc, no pilla-pilla, que pilla-pilla és un castellanisme, lògicament, pilla-pilla, que en català no està acceptat. D'altra banda, també hi ha un joc anomenat escondite, malament. En català no és escondite, sinó que en català és jugar a fet i amagar. Fet i amagar, que també és un joc que, vaja, jo crec que tots hem jugat en algun moment de la nostra vida, sobretot quan érem més petits. I de fet, molts dels jocs que apareixen a la sèrie, encara que estigui ambientada a Corea, nosaltres els hem jugat d'una manera semblant perquè són jocs que estan estesos arreu del món i que són semblants. Per tant, doncs surt el joc d'estirar la corda i surten alguns altres jocs tradicionals, també apareixen les caniques, no us diré ben bé quin joc, perquè també n'hi ha diversos en aquella escena, però apareixen elements que tots podem reconèixer. Recapitulem una miqueta. Hem dit que el joc del pilla-pilla és un castellanisme, en català és tocar i parar, perquè vas corrent i has de tocar la persona per atrapar-la, etc. Després també hem comentat que l'escondite en català es diu jugar a fet i amagar, a fet i amagar. I hi ha un joc, ara d'altra banda, que apareix a la sèrie, que és el joc de 1, 2, 3, pica la paret. 1, 2, 3, pica la paret, amb la versió, doncs, coreana, però que és la mateixa que tenim a Catalunya i que hi ha arreu del món, Red light, green light, etc. A banda del famós joc d'estirar la corda, de dos grups, a veure qui té més força, estirar una corda cap aquí, cap allà, o a veure qui té més tècnica, que també és important la tècnica, doncs hi ha un joc que es diu arrenca-cebes. Jugar a arrenca-cebes a mi em sona com si hagués jugat de petit, que és que hi ha un grup de persones a terra, un grup, i s'han d'anar arrencant la gent amb la força, els xiquets, s'han d'anar arrencant entre ells. Els que estan a terra representen que són les cebes i els que estan a dalt comença un i després, a mesura que va arrencant, cada cop hi ha més gent dalt i menys xiquets baix. I per tant, a mesura que arranques tens més ajuda per arrencar i tens més força per arrencar més persones. I per això el nom es diu arrencar-cebes, és com arrencar una ceba de terra que segons com pot costar. També molts de nosaltres haurem jugat al mocador, que hi ha una persona al mig, doncs hi ha una pista, hi ha algú al mig amb un mocador, no se sap qui l'agafarà primer i qui l'agafa més de pressa, qui aconsegueix agarrar-lo més
amb més celeritat és qui se l'acaba emportant i l'altre l'ha de perseguir. Però al principi hi ha la línia, no la pots creuar i no saps qui agafarà el mocador i s'emportarà cap al seu camp. Hi ha el joc de la xarranca, hi ha el joc de les cadires, hi ha el joc dels disbarats, hi ha molts jocs tradicionals catalans que lògicament tenen els seus equivalents en d'altres llengües perquè solen ser força universals, tot i que n'hi ha que poden ser més propis de la cultura catalana, lògicament. I bé, aquesta sèrie per què ha tingut tant èxit des del meu punt de vista? Perquè barreja uns jocs infantils, uns jocs tradicionals, que tothom s'hi pot sentir identificat i que formen part de la infantesa, d'aquesta etapa que són xiquets, no? que eren més o menys innocents, tot i que també hi pot haver maldat, òbviament, en el món dels nens, però hi ha una innocència, sens dubte, i es barreja amb unes proves i amb un funcionament del mateix joc que és totalment sàdic, que és totalment blanc o negre, radical, que hi ha sang, que hi ha morts, que hi ha... Això ja és una mica d'avançament de la sèrie, Això, alerta. Alerta roja, spoiler, compte. Però sí, és a dir, quan un participant falla el joc, és eliminat. I aquest és eliminat vol dir literalment que l'executen, que el maten. Aquesta barreja de la infantesa amb uns fets tan durs, no? Uns jocs infantils que en principi són tan innocents, són per practicar, per desenvolupar les teves aptituds i habilitats de cara al món adult, doncs es converteixen en una cosa totalment adulta, totalment real, totalment important i crucial, perquè directament hi jugues l'existència. Sembla que aquesta mescla tan maquiavèlica forma part de l'èxit i de l'atracció que està generant aquesta sèrie. És una sèrie que està farcida de reflexions morals, reflexions filosòfiques, perquè et situa en situacions radicals, en situacions que moralment són molt complexes, i continuo fent avançaments, ara aquí si no heu vist la sèrie potser ho hauríeu d'aturar. Hi ha, per exemple, un joc en què qui perds serà eliminat i ajunten els personatges en parelles, no? Aquell joc que fan al poble, que has de triar la parella pensant-se que serien un equip i no, al contrari. La parella que trien, en comptes de jugar amb ells, juga contra ells i hi ha una parella, o sigui una parella, un matrimoni que es trien entre ells per estar units i, esclar, indefectiblement un dels dos acabarà morint. I és un home pobre que s'acaba suïcidant perquè el joc elimina l'amor de la seva vida, la seva dona. Tots els personatges s'encaren amb la lluita per la supervivència, però n'hi ha que ho fan d'una manera més humana, d'una manera més clement, d'una manera més empàtica, que, per exemple, doncs no trien els més forts per al seu equip, intenten ajudar els més febles, els més desvalguts, agafen el personatge vell, que té una importància cabdal, i d'altres, en canvi, el que fan és tot el contrari, lluiten per aquesta supervivència d'una manera despiadada, cruel, intentant enfonsar l'altre, enganyant-lo, mentint-lo. I això queda clar amb dos personatges que arriben al final. Es representen aquestes dues visions antagòniques, totes dues volen arribar a l'èxit, aconseguir-lo, però una d'una manera més justa i l'altra d'una manera despiadada, cruel, que si ha de matar un amic, que si l'ha d'apunyalar mentre dorm, ho farà sense cap mena de remordiment i sense cap mena de problema. O potser tindran remordiment, però el fi justifica els mitjans. Per tant, les persones que sociolingüísticament van en contra de les llengües minoritàries, de les llengües febles, de les llengües que no tenen el suport d'un estat o que han patit unes situacions polítiques tan contràries que les han minoritzat, com la llengua catalana, el gallec, el basc, l'aragonès, que ja ha desaparegut pràcticament, doncs són persones que tenen aquesta visió poc empàtica, que no tenen cap mena d'escrúpol, que defensen la llei de la selva, la llei del més fort. Si t'he d'apunyalar mentre dorms, t'apunyalaré. No hi ha cap mena de problema. És així, és natural. En canvi, el protagonista representa aquesta altra visió més clement, aquesta visió que té en compte les circumstàncies de les persones i que mira d'ajudar-les, que no és tan egoista, sinó que, evidentment, vol sobreviure i té moments d'egoisme, com és natural, però que prova d'ajudar els més febles, els més vells, els que no tenen tanta força, i de ser bona persona malgrat trobar-se dins d'una desgràcia, perquè és molt fàcil ser bones persones, ser solidaris, si tenim diners, si tenim salut, si tot ens va bé, no, ara ens preocupem pels animals, però, per exemple, abans que quan veies que els teus fills patien gana i eres pastor, no et preocupaves pels llops, no et preocupaves pels drets dels llops, sinó que els volies exterminar perquè els teus fills poguessin beure la llet de les cabres i al cap i a la fi sobreviure. Per tant,
Realment qui té mèrit és qui és bona persona i qui té empatia en un món cruel. I per aquesta raó estic convençut que el protagonista del Joc del Calamar seria una persona que defensaria la llengua catalana i que defensaria les minories ètniques, nacionals i, lògicament, lingüístiques. Moltes gràcies per haver vist aquest vídeo i fins la pròxima. Ciao! I parleu en català per demostrar que al Joc del Calamar no apunyalaríeu els vostres amics mentre estan dormint. Gràcies.